En este cas tinc una pàgina web duplicada, així la veiem, i el que faig és seleccionar-la amb un clic, la reanomene i vaig amb compte perquè la primera casella és en castellà, la segona en valencià i la tercera en anglès. Faig clic en el botonet verd per aprovar el canvi i ja tinc la pàgina funcionant. Faig doble clic i ja puc començar a canviar elements. Ara que veurem, ja hem vist els hiperenllaços, ja hem vist les àncores, ja hem vist l'edició de text, doncs ara el que farem és incorporar imatges en una pàgina web. En aquest cas, eliminem aquesta imatge perquè no la volem. Si jo tinc un text i vull col·locar una imatge, ho puc fer d'una manera senzilla. Situo el cursor on vull que aparega la imatge i me'n vinc a insereix o visualitza una imatge. I així ens apareix el mateix que ens apareixeria en aquesta pestanya, és a dir, el directori amb les carpetes que tenim per a les imatges. En aquest cas, jo com que estic treballant en notícies en les pàgines web, he replicat una carpeta, que es diu notícies també, en l'apartat d'imatges. Si ja tinc les imatges pujades, imagineu que feu 15 imatges i les pugeu de colp, ja estaran així, o imatges antigues que ja heu penjat en anteriors notícies com aquestes, però si he de crear una imatge nova, hauré de vindre així i pujar la imatge. La primera cosa que farem és reaprofitar una imatge que ja tenim penjada. Doncs, per exemple, vull aprofitar esta aula d'informàtica, la seleccione. Per a pujar-la no tinc cap tipus de problema. En realitat, puc donar-li els marges que vull que tinga per si de cas va al costat d'un text. Després, en l'alineació, li dic si no vull alineació. Si vull que l'alineació estiga a l'esquerra i el text quede flotant a la dreta, amb un marge que és el que li haig indicat així, i després també tinc la possibilitat de fer al revés, el text a l'esquerra i la imatge a la dreta. Doncs, per exemple, en aquest cas, la grandària i la imatge després també, com veieu, són els píxels. Així veieu, jo la poso en grandària original i la vull a l'esquerra i que vagi flotant el text. Ahí ho tenim. Tenim 20 píxels de marge perquè estiga separat el text de la foto, la imatge ha quedat a l'esquerra i el text a la dreta. Com que la imatge l'hem posada després d'aquest text, no el tenim flotant a la dreta. Si l'haguem posada així, els dos textos estarien a la dreta. Doncs ja tenim una imatge inserida. Aquesta és una imatge que ja teníem, però què passa si volem incorporar una imatge nova? Doncs ho podem fer bé venint així i fent tot el procés des de la carpeta d'imatges, o igual que hem fet l'anterior, provem-ho des de zero. Eliminem la imatge i en posem una altra, que no tenim encara pujada a Voilà. Com ho fem? Marquem així, venim així, inserim la imatge, venim a la carpeta de notícies, que és on penjarem les nostres imatges sobre notícies, així la tenim, i ara crearem una nova imatge. La pujarem des del nostre ordinador. Compte perquè si utilitzeu el Firefox, vos demanarà activar el Java. Ho veieu així? És un complement, vos dirà permet ara, jo faria permet i recorda, amb la qual cosa sempre que entreu a Voilà tindreu això activat. Si no, no teniu la possibilitat d'entrar a la lupa i no vos funcionarà. Molt bé, doncs per a castellà, valencià i anglès podem triar 3 imatges diferents, sobretot si tenen text, si no fora el cas, doncs normalment usem la mateixa. Fem clic en la lupa i s'obrirà l'explorador de Windows. Haurem de localitzar la carpeta que toqui i la imatge que toqui. Obrim l'explorador i tenim una imatge en castellà, perquè té text, una imatge en valencià, i en anglès no tenim cap imatge, doncs posem la de valencià mateix. Donem el títol a la imatge, un títol que ha de ser descriptiu. Novament, la grandària de la imatge que volem pujar, amb 720 és més que suficient, o podríem pujar la grandària original, per 720 es veu quasi mitja pantalla d'imatge, ja va bé. Doncs esta, per exemple, així ocupa menys espai, i la pugem. I tenim la mateixa pantalla que teníem abans, amb una descripció que hem de donar per si la imatge no es carregara, per exemple. L'original, que és 720 com l'hem pujada, si té marges o no, li donem 20 i l'alineació com serà. I ja tenim així la imatge nova. Si tornarem a necessitar una imatge, aniríem a notícies i en notícies veiem que ja s'ha pujat aquesta imatge.